algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. Tothom sap què és un ajuntament, però el que potser no tothom sap és que, en el cas dels catalans, aquesta és una denominació imposada pel primer rei Borbó, Felip V. Abans d'aquest monarca, de les cases de la vila, els catalans se'n deien universitats o comuns. Va ser a partir del 1716, amb el decret de nova planta, que amb l'objectiu d'imposar un mateix model per a tothom emmirallat en el castellà, els catalans vam haver de canviar el nom i també el model de gestió d'aquestes institucions polítiques. Un segle abans, però, un altre Felip, Felip IV, ja va intervenir en els nostres comuns. Retrocedim un moment al segle XV. El rei, Alfons el Magnànim, va voler acabar amb les pràctiques corruptes i les disputes entre la gent més adinerada i poderosa que volia fer-se amb el control dels municipis. Per aconseguir aquest objectiu, el rei Alfons va copiar un sistema electiu que ja s'aplicava a Itàlia, la insaculació. El mètode de la insaculació, implementat a Catalunya i també a Mallorca i al País Valencià, consistia en introduir dins d'una bossa opaca els noms d'aquelles persones que aspiraven a ostentar el govern de les viles i les ciutats. Havien de ser persones de reconegut prestigi i sense deutes. Aleshores, un nen de menys de 10 anys era escollit com a la mà innocent que havia d'extreure de dins de la bossa els noms de les persones escollides. Aquestes persones no s'hi podien presentar a la reelecció fins passats uns anys. La insaculació es va acabar imposant als comuns, als gremis i fins i tot l'any 1493 a la Diputació del General, és a dir, a la Generalitat de Catalunya. Sí, d'acord, el sistema no era perfecte, però tenint en compte de l'època que parlem, convindreu amb mi que la insaculació tenia un cert aire de democràcia. Abans hem esmentat a Felip IV i a Felip V, i és que la insaculació aplicada a Catalunya mai no va ser ben vista pel poder castellà i sempre van intentar, des del regne, posar-hi límits i controlar les persones designades. L'any 1652, després d'acabar la Guerra dels Segadors, Felip IV signava una ordre que establia com s'havia d'aplicar la insaculació a Catalunya. Que informen a vuestras mercedes de los sujetos más a propósito para insacularlos, y de los que no lo son, para que dejando en aquel gobierno la buena sangre, salga y se despida la mala, que excluyendo los que más se han señalado en las ediciones pasadas. Com veieu, al segle XVII, la monarquia castellana ja cercava sediciosos entre els candidats catalans a portar les regnes dels diferents governs del Principat. Més tard, Felip V es va carregar directament el nostre sistema electiu. A partir del primer Borbó, a Catalunya qui manava era el seu corregidor. I punt. El corregidor era una persona plenipotenciària que fins i tot presidia els plens municipals a les capitals de demarcació. Per sota d'ell, a les grans ciutats, hi havia l'alcalde major escollit, esclar, per la Real Audiència. Després d'ell venien el batlle i els regidors que veien limitades les seves funcions només a la gestió pura i dura del municipi. Tots plegats, alcalde major, batlle, regidors, havien de ser reconeguts partidaris de la monarquia castellana. La nova planta borbònica era taxativa. Nos pertenece a nos y Real Audiencia, libre y absolutamente sin proposición ni concurso de los mismos pueblos, la elección de regidores. Sí, ho heu sentit bé, sense que els mateixos pobles puguin proposar ni participar en l'elecció dels seus propis regidors. Déu-n'hi-do com les gastava Felip V quan es tractava dels catalans. Per aplicar aquesta disposició no va ser gens fàcil. Trobar partidaris del Borbó fou una feina molt complicada en alguns pobles i ciutats del nostre país. Tant
que al final les autoritats reials van acabar acceptant la designació de persones a les que només se'ls exigia no significar-se massa a favor dels interessos dels catalans. Venien a ser, ras i curt, els equidistants de l'època. Penseu que la Real Audiència va haver d'enviar des de la ciutat de Lleida un ofici al rei. Desde esta Real Audiencia debemos reconocer la penuria de encontrar sujetos en la ciudad de Lérida que sean conocidamente afectos a su majestad. En un futur, quan Catalunya recuperi les llibertats que ha anat perdent gradualment en els darrers segles, potser també caldrà recuperar la denominació d'aquells elements que ens en són propis, i entre ells els comuns, com a òrgans de govern local, que és així, comuns, com sempre, i fins a l'arribada dels Borbons, els hem dit al nostre país els actuals ajuntaments. Benvolguda audiència, recordeu que us podeu descarregar totes les històries des del perfil de Twitter del programa, @historiesppcc, evidentment també des de la web de Ràdio Ciutat de Valls, i penseu que a Twitter ja en sou 1.444 els seguidors i seguidores que ho feu, i això ens esperona a seguir oferint-vos cada setmana una nova història. Amics, amigues, ens retrobem ben aviat aquí amb una nova història dels Països Catalans. Que acabeu de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans. Episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.